Bona nit. Més i millor informació per als conductors. Terrassa ha presentat avui un nou sistema que permet saber l'estat del trànsit a temps real. La ciutat aposta així per les noves tecnologies, en aquest cas aplicades a l'àmbit de la mobilitat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Agència Catalana del Patrimoni Cultural i el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya impulsen la jornada de seguretat als museus i prevenció d'incendis. Proposen prioritzar les obres d'art i els béns patrimonials per salvar-los en cas d'incendi. L'alcalde ha visitat la Fundació Maria Auxiliadora, que treballa per la integració per conèixer els projectes El Viver i Pam a Pam, que proporcionen atenció als immigrants a través de l'aprenentatge de la llengua i dels hàbits laborals. Un projecte comarcal vol prevenir els incendis i contribuir a crear una economia circular per aprofitar els recursos forestals. S'hi destinaran prop de 3 milions d'euros fins al 2017. Els jugadors del Terrassa han fet autocrítica a la derrota del passat diumenge i diuen que lluitaran el que queda de Lliga per classificar-se pel play-off d'ascens. Sí. Així ho han dit en roda de premsa, amb l'objectiu d'acabar amb els rumors que apunten que no hi ha interès per pujar i que el baix rendiment es deu als impagaments del club. Ampliarem aquesta notícia als esports en un dimarts, on hem de parlar també d'una nova derrota del futbol sala Bonaire Limava a la tercera divisió nacional. Va ser a la pista del Parets. Repassarem també la jornada de bàsquet del cap de setmana amb no molt bones notícies pels equips de Copa Catalunya en derrota de Sant Pere, Club Natació Terrassa i Esfèric. En categoria femenina, però, la JET iniciarà la segona fase com a líder del seu grup. A Terrassa, els conductors podran tenir informació del trànsit a temps real. Avui s'ha presentat un nou sistema de sensors que faciliten dades com ara l'estat del trànsit o bé el temps de recorregut del nostre desplaçament. Un nou sistema de sensors Bluetooth instal·lats a les caixes dels semàfors permet oferir informació sobre l'estat real del trànsit des d'aquest mateix dimarts. La mesura s'enmarca en l'aposta de Terrassa per l'aplicació de les noves tecnologies en la gestió de la mobilitat, en l'àmbit de les Smart Cities, les ciutats intel·ligents. Aquests sensors detecten els dispositius que hi ha als vehicles per calcular la velocitat a la qual es mou el trànsit. Aquests sensors Bluetooth detecten els dispositius, en diuen embarcats, que tenen els vehicles. Poden ser els mans lliures, els navegadors GPS o els propis mòbils. Identifiquen, sense identificar l'usuari, diguéssim, és de forma anònima, doncs, on està aquest sensor, aquest dispositiu, i quan passa per un altre sensor, doncs, el que pot establir són els temps de recorregut, el que ha tardat d'una punta a l'altra aquest vehicle. El temps de recorregut i l'estat del trànsit s'ofereix als conductors de manera immediata a través dels panells d'informació variable que hi ha a les entrades de la ciutat. A les nits no es mostraran les dades, reduint la despesa energètica del panell. Tota aquesta informació també es pot trobar al web del mapa continu del trànsit, en funcionament des del passat mes de març. De moment s'han instal·lat 8 punts de control. En un futur, ampliant la xarxa de sensors, es podrà obtenir informació sobre quins són els recorreguts més utilitzats pels terrassencs en els seus desplaçaments. La mesura no ha suposat cap despesa per l'Ajuntament, ja que és una millora que va proposar l'empresa dins del contracte de manteniment de semàfors de la ciutat. Terrassa és la segona ciutat catalana que compta amb aquest nou sistema, després de Barcelona. Canviem de tema. Terrassa ha acollit avui una jornada de seguretat als museus i de prevenció d'incendis en espais patrimonials. La intenció és proporcionar eines i també mecanismes per protegir tant els equipaments culturals com les obres que contenen. Conservar el patrimoni cultural és obligació de tota societat. Entre el conjunt de riscos que poden afectar la seva integritat figuren els incendis. És per això que l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya impulsen la primera jornada de seguretat als museus i prevenció d'incendis a espais patrimonials. Està dirigida a tècnics i responsables de museus, arxius, biblioteques, monuments i ajuntaments amb espais al seu càrrec. Més
d'un centenar de persones hi assisteixen. A banda dels plans d'evacuació reglamentaris per garantir la seguretat de les persones i salvar de les flames dels edificis, la jornada centra el seu focus d'atenció sobre la protecció de les obres i objectes d'art dipositats a museus i equipaments culturals de tota mena. Entre les noves eines per salvaguardar aquestes peces d'interès artístic, es proposa l'elaboració de fitxes operatives sobre elements de risc per establir un ordre de prioritat dels béns a protegir en funció del seu valor. Aquestes fitxes identifiquen l'obra d'art, dimensions, pes aproximat, material i donen indicacions precises de com actuar en cas d'emergència, la ruta més adequada per la seva evacuació i el lloc previst per al seu dipòsit final. Ens plantegem, doncs, un objectiu ambiciós però necessari, com ho és el d'establir una sistematització i una normalització en la protecció i manipulació dels objectes i béns patrimonials en cas d'emergència. I això ho començarem a fer ben aviat. Les fitxes normalitzades de protecció i manipulació de les obres han de servir per indicar als bombers les operacions a realitzar per protegir i salvaguardar les obres i béns patrimonials seguint l'ordre de prioritat establert. Aquestes fitxes les ompliran els gestors de les obres i béns a protegir i es compartiran amb el personal de bombers. D'aquesta manera, diuen els experts, en cas de sinistre s'actuarà de forma correcta i planificada. Més coses. La Fundació Maria Auxiliadora treballa per tal de donar suport a les persones nouvingudes a la nostra ciutat i ho fa a través de diferents projectes. Aquest dilluns, l'alcalde Jordi Ballart ha pogut conèixer de primera mà la feina que fan a Terrassa. Els projectes El Viver i Pam a Pam de la Fundació Maria Auxiliadora són dues iniciatives solidàries que treballen per a l'atenció integral dels immigrants a través de l'aprenentatge de la llengua i dels hàbits laborals. L'alcalde de Terrassa, en una visita aquest dilluns a la tarda a l'Escola de la Maurina, ha posat a la Fundació Catòlica com a exemple de corresponsabilitat que dona resposta a les persones de la ciutat que més ho necessiten. És un exemple de corresponsabilitat, no de suma, d'esforços entre l'Ajuntament, entre les entitats, doncs en aquests moments per donar respostes i per donar atenció social a les persones que més ho necessiten. Són projectes d'inserció laboral, cultural, social, i que a més doncs, el que han de fer és sobretot doncs, ajudar a millorar la convivència i a fomentar la integració d'aquestes persones. Tots els torns, els diversos programes, hi ha com un volum d'unes 300 persones, més o menys, sí, sí. Per això hi ha força demanda i que tinguis llista d'espera, que a vegades no podem, per locals, per voluntaris, a vegades no podem donar l'abast a totes les demandes que tenim, però ja ens agradaria. L'alcalde visita periòdicament diferents barris de la ciutat per tal de conèixer de primera mà les principals problemàtiques de cada zona. El projecte El Viver proporciona una atenció més integral a la persona, mentre que amb el Pam a Pam es promou l'alfabetització, la conversa i la confecció. També es facilita l'aprenentatge de la teòrica per al carnet de conduir. Els expliquem ara que la Llar de l'Ancianitat ha incorporat un nou servei. Les instal·lacions de l'Avinguda de l'Abat Mercet compten ara amb uns apartaments tutelats, uns habitatges que passen a ampliar l'oferta que ofereix aquesta residència per a la gent gran. La Llar de l'Ancianitat amplia el seu servei per a la gent gran amb la incorporació de tres apartaments tutelats a les seves instal·lacions de l'Avinguda Abat Mercet. Aquests habitatges estan dotats de la cobertura de serveis de la residència, permeten als usuaris viure de manera autònoma, independent i gaudir alhora de l'assistència necessària. Els apartaments s'han habilitat en els immobles existents a l'entrada de la llar, uns espais que en un primer moment estaven destinats a àrees de treball i de residència familiar del conserge de la llar. Posteriorment van tenir altres usos vinculats amb les activitats de la residència. La rehabilitació feta un cop van quedar alliberats ha permès crear tres apartaments. Dos són individuals, tipus loft, i tenen una superfície de 30 metres quadrats. Compten amb menjador, sala d'estar, cuina, dormitori i bany. L'altre apartament és doble, té 60 metres quadrats i té dues habitacions. Els espais han estat concebuts per a persones autònomes, tot i que incorporen automatismes i adaptacions per facilitar la mobilitat i la vida diària de les persones grans, així com sistema d'alarma i de teleassistència. Les obres de rehabilitació dels locals i la construcció dels habitatges han suposat una inversió que supera els 100.000 euros. A Catalunya, les vendes del petit i mitjà comerç van tornar a caure l'any passat. Això sí, ho van fer menys que el 2012. A més, es va aconseguir crear llocs de treball. Així ho apunta l'anuari de la Confederació de Comerç.
Segons les dades de l'anuari presentat avui i que us ha avançat la xarxa de comunicació local, el 2013 ha estat un any més bo que el 2012 i, tot i que no s'ha produït un repunt del consum, sí que s'ha frenat l'accentuada davallada dels darrers anys. El descens ha estat del 4,1% davant del 5,7% del 2012. El document posa de manifest la baixa temporalitat dels contractes de treball en el sector del petit i el mitjà comerç, que es referma com una eina generadora d'ocupació, sobretot entre els joves i les dones. Tot i això, l'any passat va ser el que es van tancar més locals des de l'inici de la crisi, 2.245, i la campanya de rebaixes ha estat pitjor del previst. Amb aquest escenari a la mà, la Confederació de Comerç fa una fotografia lleugerament esperançadora del moment que travessa el sector. Certament la campanya de Nadal no ha sigut la que nosaltres esperàvem, que ens hagués pogut ajudar una mica a remuntar, però tot així veureu que el 2013 el descens de les vendes ha sigut inferior al descens de les vendes de l'any anterior i, per tant, això ens anima a pensar que el 2014 podríem potser ja equilibrar la situació respecte a l'any anterior. Fraile ha aprofitat per defensar el model de petit i mitjà comerç de proximitat davant el de les grans superfícies i ho ha fet amb xifres a la mà. Per cada 1.000 metres quadrats de superfície, el petit comerç genera 36 llocs de feina davant els 13 de les grans superfícies. I d'altra banda, el govern central prepara una nova llei de col·legis i de serveis professionals, una normativa que afectarà i molt als professionals de la justícia. De fet, la major part d'aquest col·lectiu s'ha mostrat contrari a aquesta reforma. El 70% dels jutges, magistrats, secretaris i funcionaris judicials consideren que la llei de col·legis i serveis professionals serà perjudicial pel bon funcionament de la justícia. Així ho posa de manifest una enquesta encarregada pel Consell General de Procuradors d'Espanya i elaborada a finals del 2013 per Sigma 2. La degana del Col·legi de Procuradors de Terrassa, Pilar Mampel, diu que es va fer per saber l'opinió dels professionals sobre la supressió de la incompatibilitat entre la figura de procurador i la d'advocat, un dels aspectes més criticats de la futura norma. Més de la meitat dels professionals de la justícia enquestats, el 53,1%, hi estan en contra. Creuen que les dues funcions són complementàries, però que una persona no pot fer les dues coses a la vegada perquè s'encareix el procediment i es dilaten el temps. Tots dos són uns grans professionals qualificats, i un per portar la defensa i dir la direcció de l'assumpte i l'altre per donar l'impuls processal i executar les sentències, o sigui, executar totes les resolucions judicials. Segons aquesta enquesta, el 71,1% dels professionals assenyalen que la figura del procurador contribueix a agilitar els processos i un 82,1% valora positivament la seva feina. El Consell General del Poder Judicial i els procuradors han presentat al·legacions a l'avantprojecte de llei que a finals de febrer podria arribar al Consell de Ministres i iniciar el seu tràmit parlamentari. Protegir i també aprofitar els recursos forestals del Vallès Occidental. És el principal objectiu del projecte que ha posat en marxa el Consell Comarcal. La iniciativa comptarà amb una inversió de 3 milions d'euros fins l'any 2017. El Consell Comarcal del Vallès Occidental té en marxa un projecte de prevenció d'incendis als boscos, d'aprofitament sostenible dels recursos forestals i de promoció de la biomassa forestal com a combustible. La iniciativa en qüestió compta amb la participació de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona, als que s'han d'afegir diverses entitats. En total es preveu una inversió de més de 3 milions d'euros fins al 2007. L'objectiu és contribuir a crear una economia circular per la qual es consumeixi al Vallès biomassa procedent dels boscos de la comarca. Això cal afegir que és una iniciativa que a més permetrà la creació de llocs de treball, tant en la gestió de boscos com en els circuits de compra-venda de biomassa. La creació de llocs de treball, especialment doncs, per totes aquelles persones amb més dificultats d'inserció, el recuperar tota la neteja dels boscos per tal de fer el que diem la prevenció d'incendis, que és un tema que preocupa molt a tots els municipis, els alcaldes i alcaldesses, perquè bueno, tenim una massa forestal molt important i requereix d'això, de tenir-la neta. I després l'altra és recuperar tota aquesta massa per tal de poder fer energia renovable a través de la biomassa. La nova ocupació ha d'afavorir el teixit productiu local, les persones desocupades i donar oportunitats de treball en especial als col·lectius més desfavorits, en col·laboració amb les entitats del tercer sector.
I l'Ajuntament de Rubí posarà en marxa un pla per tal d'intentar reactivar l'economia al municipi. El consistori invertirà 3,6 milions d'euros en aquest projecte, uns diners que estaran destinats a ajudar les empreses i també a fomentar l'ocupació. Rubí triplica el pressupost de l'any passat per lluitar contra la crisi econòmica i destina 3,6 milions d'euros a un paquet de mesures extraordinàries per a la recuperació de l'economia. El pla reparteix gairebé 2 milions d'euros amb ajuts a les empreses i suport a l'ocupació i més d'un milió i mig per a la cohesió social a les famílies més afectades i el manteniment i la qualitat de l'espai públic. I el pla anticrisis del 2014, de 3 milions 900.000 euros, és ajudar una altra vegada a la ciutadania a sortir de la crisi. I com ho fem? Fomentant sobretot l'ocupació, fomentant la cohesió social i també el manteniment de carrers. Això ho podem fer perquè el nostre ajuntament té unes bones finances municipals, que no tots els ajuntaments s'ho poden dir, i això ha estat la feina de molts anys de la plantilla municipal, de l'esforç també de la ciutadania i de treballar també amb prioritats clares. Amb 373 aturats menys, Rubí és l'única ciutat que ha reduït l'atur en un any, malgrat tenir encara 7.800 persones que busquen feina. García ha anunciat una rebaixa del 4% en l'impost de béns immobles, que, sumat al 6% de l'any passat, recupera l'augment del 10% imposat per l'Estat el 2012. Algunes de les mesures més innovadores del pla anticrisi són uns plans d'ocupació més flexibles i ajustats al perfil dels aturats, l'aposta per a la indústria i per facilitar la contractació i el suport a la participació ciutadana, potenciant els plans de barris i una relació més directa amb les empreses del tercer sector. L'alcaldessa ha criticat la llei de règim local impulsada per Madrid, que retalla competències als ajuntaments, i també les retallades de la Generalitat, que intenta compensar amb aquest pla. Catalunya en una cruïlla. Aquest és el títol de la conferència organitzada aquest dilluns a l'Ateneu Terrassenc, un acte organitzat per la Plataforma per la Renovació Democràtica. La xerrada va anar a càrrec de Joaquim Nadal, historiador, exalcalde de Girona i també exconseller del Govern de la Generalitat. Nadal va parlar de la importància del dret a decidir. A més, també va intentar donar resposta a grans interrogants sobre el catalanisme polític dels últims anys. I aquest febrer es commemora el mes de la pau i Terrassa s'ha sumat a la iniciativa amb diferents activitats. Aquest dilluns s'ha organitzat una conferència a la biblioteca del districte 6, una xerrada amb el títol «Per què i com construir la pau actualment? La tasca de les ciutats i de la ciutadania». L'acte va anar a càrrec de Rafael Grasa, president de l'Institut Català Internacional per la Pau. La intenció és sensibilitzar la ciutadania al voltant de valors com ara l'educació per la pau, la solidaritat o el respecte als drets humans. Mai no s'està suficient. I com cada dia, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva. Ho fem, com sempre, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb un repàs al bàsquet, també futbol sala, però comencem amb futbol. Hi ha un Terrassa que, home, una mica sorprenentment, ahir van convocar una roda de premsa on van aparèixer els capitans de l'equip mostrant el seu compromís amb el play-off i a lluitar fins al final. La veritat és que la derrota davant del Rubí ha sacsejat una miqueta al vestuari perquè no havia passat mai que el dia següent convoquessin una roda de premsa mostrant aquest compromís que, de fet, es donava suposat, tot i que saps que hi ha aquesta rumorologia que sempre va fent ron-ron-ron-ron i això fa que hagin sortit els capitans del Terrassa. Bé, anem a explicar-ho. Diumenge, després de la derrota contra el Rubí, es van viure moments de tensió dins del vestuari i van haver-hi recriminacions per a imatge donada i es van obrir tot una sèrie d'especulacions sobre si hi havia o no interès per part del club de pujar de categoria. Els capitans de la plantilla en roda de premsa han volgut acabar amb aquest i altres rumors que assenyalaven, per exemple, que els jugadors no cobraven. La derrota de diumenge davant del Rubí ha derivat en unes seqüeles inimaginables dins les files del Terrassa Futbol Club una vegada es va acabar el partit. Tot comença quan el president del club, Jesús Fernández, baixa al vestuari com cada setmana
però aquest cop per recriminar a la plantilla la imatge oferta en el terreny de joc en el partit més important de la temporada i que ha allunyat els de Miqui Carrillo de les places de play-off descens. Arran d'això, a l'entorn social del club s'ha originat tota una sèrie d'especulacions, com per exemple el poc interès de l'equip en disputar la promoció descens o el baix rendiment de la plantilla en no cobrar les mensualitats corresponents. La reacció dels jugadors del Terrassa no s'ha fet esperar i aquest dilluns a la nit, abans de l'entrenament, els capitans de l'equip han sortit en roda de premsa per desmentir-ho. Si no se gana es porque no se ha jugado bien. Si no se gana es porque no se ha hecho bien. Y si no se gana es porque no se cobre. Yo he recibido varios comentarios de compañeros, amigos, a partir de la derrota de ayer, que si nos habíamos dejado perder, que si no ganamos, que si eran problemas de que no nos pagaban, de que si habíamos bajado el nivel por lo mismo. Yo llevo 4 temporadas aquí en el club. He cobrado y me han pagado al día, me han pagado sobre todo antes del día que tenía que cobrar. Tot i això, els jugadors del Terrassa reconeixen el mal partit del diumenge i diuen que lluitaran fins al final per aconseguir l'objectiu que s'havien proposat a principi de temporada. El equipo pues, está a tope para seguir estos 14 partidos que faltan, tirar esto para adelante, ¿no? Porque realmente la función de todo es acabar entre los 4 primeros para poder disputar playoffs, que en eso hemos venido todos los jugadores. Dolguts en l'orgull de diumenge, al camp del Vilassar de Mar, els jugadors del Terrassa buscaran capgirar aquesta situació. Més coses. I en futbol sala, el Bonaire inicia la segona volta, tal i com la va acabar la primera, amb derrota. Aquest cop va ser per 4-1 a la pista del Parets, un resultat que no ajuda a que els egarencs surtin del pou de la classificació. El futbol sala Bonaire Limava ha iniciat la segona volta en derrota. Els agarencs han perdut aquest dissabte a la pista del segon classificat, el Parets, per 4-1 i continuen ocupant llocs de descens a la tercera divisió nacional. El conjunt d'Oriol Puigdomènec és penúltim i té la salvació a 8 punts. L'encert de cara a porteria dels locals s'ha reflexat ràpidament en el marcador. Als 100 minuts, Carlos, a la sortida d'un córner, ha fet l'1-0. El Bonaire ha tingut opcions d'empatar el contracop, però no ho ha aprofitat. A 10 segons pel final del primer temps, Sergio ha fet el segon per al Parets en recollir un refús en curt del porter Miquel. Als 2 minuts de la represa, una gran combinació dels locals ha acabat amb el 3-0, obra de Raúl. Amb aquest resultat, els terrassencs s'han bolcat a l'atac i després de molts intents, Iosu ha retallat distàncies. El Parets, però, no ha donat opció a una possible remuntada visitant i Carlos ha fet el definitiu 4-1. La segona part hem estat bé, però la primera crec que Parets ha sigut molt superior. Ells han arribat, les han ficat, nosaltres hem arribat, no les han ficat, d'aquí el resultat. Just vencedor el Parets. Dissabte, el Bonaire rep el líder, el Ripollet. Bé, repassem la jornada de bàsquet del cap de setmana i no amb bones notícies pels representants egarencs de la Copa Catalunya Masculina. Tant Sant Pere com Esfèric com Club Natació Terrassa van perdre els seus partits, fent un pas enrere en les seves aspiracions per mantenir la categoria. Jornada negativa per als 3 equips egarencs que militen a la Copa Catalunya Masculina. El Sant Pere Solmania ha perdut de forma clara davant del segon classificat, el River Andorra B, que s'han portat els 2 punts del Casal per un contundent 52-75. El conjunt de Xavi Camacho en cap moment ha pogut fer front a un rival que ha estat molt encertat en el tir exterior i letal al contraatac. Al descans, el partit ja s'havia posat molt coll amunt per als egarencs, que perdien per 15 punts de diferència, 22-37. A la represa, un parcial de 2-15 dels andorrans ha acabat sentenciant. El Sant Pere ocupa zona de promoció de descens, però està a només 2 triomfs de la salvació. Tampoc li han anat millor les coses a l'Esfèric, que aquest dissabte ha sumat la 16a derrota a la Lliga. Un cop més, els de Manel Blanco han tingut opcions de guanyar el partit, però han acabat perdent amb el CC per 53-56. La igualtat ha estat la tònica al llarg dels 40 minuts, amb mínimes avantatges per als visitants, que al descans guanyaven per 22-26. Els de la Sagrada Família, però, no han llançat la tovallola i han plantat cara a un equip de la zona mitja de la taula. En última jugada del partit, l'Esfèric ha pogut forçar la pròrroga, però el triple final d'Edgar Villar no ha entrat. L'Esfèric continua últim al grup segon. En el primer, derrota també per al Club Natació Terrassa, que ha perdut a la pista del líder, el Sant Andreu de Natzaret, per 89-52. Una derrota que torna a col·locar els de Vicente Gómez en llocs de promoció de descens. No deixem el bàsquet. A la Copa Catalunya Femenina, derrota també per la Joventut Esportiva Terrassa. Va ser a casa i davant del Reus Deportiu, posant punt final a la primera fase de la competició. Tot i això, l'equip de Pere Sancerni té moltes opcions de salvar-se en la segona fase, que començarà tot just d'aquí a 2 setmanes.
La Joventut Esportiva Terrassa ha tancat amb derrota la primera fase de la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Les agarenques han perdut aquest diumenge per 49-57 amb el Reus Deportiu i acaben en vuitena posició amb un balanç de 5 victòries i 13 derrotes. Tot i aquests números, el conjunt que dirigeix Pere Sancerni iniciarà com a líder la segona fase de la competició, la que hauran de disputar els equips que lluitin per la permanència, una vegada s'han arrossegat els punts de la primera fase. Conjuntament amb el Draft Gramenet, la JET tindrà 5 victòries i 3 derrotes. Davant del Reus, les terrassenques han demostrat que han anat de menys a més a la Lliga. Les reusenques, que lluitaran pel títol i per l'ascens de categoria, han dominat els primers minuts, però en tot moment la JET s'ha mostrat molt lluitadora. Al descans arribava amb un tempteig de 21-28, una prova que les defenses s'imposaven clarament als atacs. El Reus ha continuat gaudint de mínimes avantatges en el segon temps, tot i que no ha estat fins al final quan el seu major encert de cara a Cistella ha acabat decidint el partit. La Copa Catalunya Femenina s'atura aquesta setmana. El proper 23 de febrer la JET iniciarà la segona fase a la pista del grup Barna. L'objectiu és acabar entre els quatre primers que donen la permanència de forma matemàtica. Els equips classificats del 5è al 8è lloc disputaran una promoció i els dos últims baixaran de categoria. Esperem la setmana vinent que millori els resultats dels equips de bàsquet, Òscar, perquè també la primera catalana femenina també derrotes de la JetB del Club Natació de Terrassa no ha sigut tampoc una setmana molt bona, la veritat. Nosaltres esperem que demà portis millors notícies, veure, eh, Joan? És veritat. Esperem-ho. Que vagi bé. Fins demà. Vinga, adéu. Adéu. Aquest diumenge ha arrencat el cicle Concerts per a Petits i Grans, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa. I ho ha fet amb l'espectacle Banda Sonora, dissenyat pel terrassenc Joan Martínez Colàs. Una funció pensada perquè els nens, acompanyats també de les seves famílies, descobreixin el paper que juga la música dins el món audiovisual. L'Auditori Municipal ha acollit un espectacle interpretat per la companyia Òpera Collage, un recorregut per melodies com ara La Bella i la Bèstia, Titanic o Mary Poppins. I l'Escola de Música va acollir dissabte el concert d'un tal Pere. L'artista va presentar el seu darrer treball, Un nou somriure. El bateria Josep Rovira i també la violinista i cantant Cristina Vallribera van acompanyar el cantautor. Al concert, Pere Tresserra va presentar les seves noves cançons. El preu del concert va ser per taquilla inversa, és a dir, que cadascú aportava el que considerava adient després de l'actuació. El 50% de la recaptació es va destinar a l'Associació Vallès Amics de la Neurologia. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansin.